Ulldecona celebrarà les seues festes majors del 28 d'agost al 5 de setembre, però no seran les festes ideals i que tots voldríem, sinó unes festes condicionades pels horaris dels establiments i bars i restaurants, la limitació de grups a 10 persones i la impossibilitat de dur a terme, entre d'altres, cercaviles. Tot i això, amb la idea de dinamitzar l'economia social i minimitzant riscos, l'Ajuntament proposa una cinquantena d'actes que acabaran abans de les 12:30 de la nit i que requeriran d'inscripcions prèvies fins a completar aforament. Un dels exemples, tan bon punt arrenquen els festejos, és la nit del pregó. Bé, la tarda del pregó, perquè canvia de lloc i d'horari. Hem canviat d'horari, normalment altres el feien per la nit, enguany serà a la tarda, a 8:15 a la pista del poliesportiu. Destacar la nostra pregonera d'enguany, que és la científica Marta Ponce. Ella és doctora en medicina humana i immunòloga, que està treballant actualment a Oxford en centre de manufacturació i innovació de vacunes, i per tant és una persona que exemplifica també el talent de la gent jove del nostre poble, a qui volíem reconèixer com a pregonera de les festes. Els actes tradicionals com el ball de mantons i els bous també s'adapten a nou lloc i format. Pel que fa a les tradicions, dues qüestions importantíssimes. La primera, evidentment, el ball de mantons. Com sabeu, normalment se fan tres balls, és el ball d'adults, el ball juvenil i el ball infantil. Pel que fa a l'adults i al juvenil, hi ha canvi de lloc, no el farem a la plaça de l'Església ni al carrer Major. Es trasllada a l'Avinguda Generalitat, que és una avinguda molt més gran, per poder garantir distàncies tant entre els balladors i balladores com entre el públic assistent. Però creiem que val la pena l'esforç d'organització, perquè no podem deixar-ho de fer un any més, igual que l'any passat. És una de les tradicions més emblemàtiques i de les nostres festes, i entre tots hem de ser capaços de recuperar-la. Importantíssim també informar que tant el públic com els balladors i balladores s'hauran d'inscriure per a poder participar al ball de mantons. Una cosa que tampoc no es feia habitualment, sinó que era una sorpresa a la gent que al final acabava sortint a la plaça. Enguany hi ha canvis, però com dic, una de les tradicions més emblemàtiques del nostre poble, creiem que valia la pena recuperar-la i fer l'esforç, encara que sigui traslladant-la de lloc. Pel que fa als bous, hi haurà plaça portàtil també, com s'ha fet a diferents municipis del nostre territori, en aquest cas en el finançament de l'Associació Cultural Faldú d'Amics dels Bous. No es podrà beure ni menjar a l'interior, hi haurà servei de barra a part i delimitat com marca la normativa, i participaran les ramaderies Hermanos Navarré, Hilari Príncep, Benavent, Hermanos Bellés, Fernando Machancoses, El Gallo i, evidentment, Fernando Mancilla, de Ulldecona. I el que es reinventa i s'amplia a més carrers del poble és la Shopping Night. El que fèiem fins ara era que tots els establiments i bars i restaurants se traslladaven al carrer Major, que era on se concentrava la gran festa, però enguany, evidentment, hem de fugir de massificacions i el que farem és que tots els bars, establiments, comerços, restaurants que vulguin participar puguen sortir al carrer davant del seu establiment, per tant, repartits per diferents carrers del poble, i hi hauran diferents espectacles que no seran itinerants, però sí que actuaran en diferents punts del municipi per la nit, per a que tots els clients de les terrasses o dels diferents establiments puguen disfrutar-los. En concret, hi ha programats diferents espectacles, són Zeppelin Rock Tour i els millors temes de pop rock, la Urban Street Band, en aquest cas en temes més salvatges, els sons més blancs en The White Night Experience i també la Talking Tash, que anirà, com dic, per diferents punts del municipi la nit de la Shopping Night, que com ve sent tradicional també és dimarts a la nit. Entre tots els clients, aquella nit sortejarem 15 vals de 100 euros, a més canviar també els comerços i establiments del poble fins a finals de setembre, i per tant hem canviat, com dic, el format, però no volem de deixar de celebrar una de les nits més importants i també més destacades a nivell comercial i a nivell de reactivació del sector del comerç del nostre poble. Les festes contemplen actes per a grans i menuts. Hi haurà presentacions de llibres i exposicions, per exemple, Amore, de Miquel Bort, o Guerrillers dels Ports, de Ferran Grau. Es faran rutes pel nucli antic i per les pintures rupestres. Hi haurà també obra de teatre, que per cert ja té les entrades a la venda a través de Xarxa Ulldecona, que és Els Brugarol, de Ramon Madaula. Hi haurà màgia amb l'il·lusionista MJ i el concert de Mia Fuentes. Dins l'apartat musical també hi haurà un concert vinculat amb els Eufònic, el tradicional de la banda de música d'Ulldecona. Concert
de bandes sonores i, com no, habaneres per tancar els festejos. També es podrà gaudir d'activitats per als més menuts. És veritat que no hi haurà inflables per evitar contactes, però sí que es farà el dibuix ràpid, hi haurà un parc multiaventures i també contacontes. La Volta al Montsià està d'aniversari i es celebrarà la 70a edició i també, relacionat amb els esports, hi haurà un memorial Òscar Monteso amb un triangular Ulldecona, Tortosa, Traiguera de futbol, la trobada de vehicles clàssics i la diada de la bicicleta per anar fins a les Ventalles. Recordem que la venda d'entrades per als diversos actes es posaran a la venda de l'11 al 21 d'agost, de 10 a 2 a la Casa de Cultura. També es pot reservar a través del WhatsApp de l'Ajuntament, al 696 93 48 78. I hi hauran els abonaments dels bous que es vendran a la cantina de la plaça de Bous entre el 23 i el 27 d'agost. A tot això també se li suma el cartell anunciador de festes, que és la llum que entra a les cases després de tots aquests mesos tan foscos i amb la pandèmia de rerefons. Obra de Lluc Roig i Fèlix Mesa, a qui vull agrair també la seva col·laboració i que haguem pogut plasmar en este cartell el que signifiquen les festes d'enguany, que és esta entrada de llum per la finestra després de molts de mesos assentats al sofà de tots i cadascun de nosaltres. Per tant, gràcies a ells, gràcies també a totes les entitats, associacions que participen en l'organització de festes, especialment a la regidora de festes, a la regidora de Cultura i a la resta de companys del govern municipal, a tots els treballadors i treballadores de l'Ajuntament i a totes aquelles persones que de manera individual o a través d'una entitat han sumat en esta tasca tan difícil enguany de programar unes festes que seran diferents, però que igualment seran festes i que tothom podrem disfrutar, esperem que en total seguretat.